Hola Lutres, soc Tracy Hunt i avui us porto un experiment d'una espelma que mou l'aigua. Sobretot l'haureu de fer amb una persona adulta. Prepareu el vostre lab i comencem. Per fer aquest experiment primer de tot necessitarem una cullereta amb colorant alimentari, un encenedor que el farà servir la persona adulta que ens acompanyarà, un recipient que estigui buit i una mica ovalat, una espelma, un vas de precipitats o un got amb aigua i una ampolla de vidre. Comencem amb el nostre experiment. Primer de tot el que farem serà agafar el got o vas de precipitats i afegir-li unes gotetes de colorant. La cullereta ja no la farem servir més, així que ens podem acomiadar d'ella. Agafem el nostre recipient i hem d'aconseguir una cosa una mica difícil. Hem d'aconseguir que la nostra espelma es quedi dempeus dalt del recipient. La meva, per alguna raó que desconec, s'aguanta perfectament. En cas de que no s'aguanti bé, el que podem fer és demanar a la persona adulta que ens acompanya que cremi una mica la cera d'aquí sota. Mireu, ho faré perquè ho pugueu veure. I ara segur que no es mourà. Doncs ara afegim el nostre líquid al nostre recipient amb molta cura que l'espelma no es desenganxi. Ara sí, demanem l'ajuda de la persona adulta perquè ens encengui la nostra espelma. Despacient. Doncs ara agafem la nostra ampolla de vidre i la col·loquem boca avall sense tocar l'espelma, avall i la deixem. Magnifique, què està passant? Hem aconseguit que l'espelma faci moure l'aigua, com ho ha fet. Això ha passat perquè resulta que l'espelma, perquè funcioni, ha de cremar una part de l'aire, oxigen, com el que nosaltres fem servir per respirar. L'espelma crema aquest oxigen i el fa desaparèixer. L'aire que es queda dins de l'ampolla comença a ser una mica diferent de l'aire que tenim aquí fora. L'aire que hi ha aquí fora diu, sí, empeny l'aigua, li fa força, li fa pressió, i aquesta aigua comença a entrar dins de l'ampolla. És com si que queda espai lliure dins de l'ampolla i l'aigua va corrents a ocupar-la. Oh, per cert, quasi me n'oblido. Aquest divendres seré al Random, al programa del SX3, El nou Club Super 3, que era el que jo veia quan era petita. a les 8:25 al canal 33 SX3, en directe, amb la Maria i el David. No us ho perdeu. Adéu!